El govern municipal portarà al ple un informe negatiu sobre el pla d'inversions de mina. És un dels temes que s'han tractat a la Comissió de Territori d'aquest dilluns, que també ha aprovat portar al ple dues propostes més relacionades amb la companyia d'aigües. Cassolada davant la seu del PP perquè no impugni la llei d'habitatge 24/2015. La concentració reuneix un centenar de persones i estava convocada per la plataforma d'afectats per la hipoteca en una mobilització simultània que s'ha fet a tot Espanya a la mateixa hora. Molt bona tarda. A l'informatiu d'avui també podran veure com serà el monument a la bicicleta que s'instal·larà a la plaça del mateix nom, a la tardor. L'obra de l'artista local Joan Ramon Martínez tindrà 8 metres d'alçada i serà de ferro. Per finançar el seu cost de 7.000 euros, els impulsors de la iniciativa, l'associació Viter, engegaran una campanya. I la Fundació Busquets, en ple centre de la ciutat, tindrà un aparcament de 60 places de lloguer. Ara s'estan fent els estudis pressupostaris i encara no s'ha demanat la llicència d'obres, però la previsió és iniciar els treballs passat l'estiu. Com dèiem, el govern portarà al ple un informe negatiu sobre el pla d'inversions que Mina vol fer. La iniciativa té el suport d'Esquerra Republicana Més, mentre que la resta de partits s'abstenen. També es presentaran al ple dues altres propostes relacionades amb la companyia d'aigua. La Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat ha acordat elevar al ple la votació d'un informe desfavorable sobre el Pla d'Inversions 2016 de Mina Aigües de Terrassa. El dictamen, presentat com a proposta urgent per part dels partits del govern, busca un posicionament ferm de l'Ajuntament davant de qualsevol actuació decidida de forma unilateral per part de Mina. En aquest cas, una partida de més d'1.700.000 euros del Pla d'Inversions de la companyia aniria destinada al desviament d'unes canonades que passen per sota dels terrenys urbanitzables que Aigües de Terrassa té en propietat a les instal·lacions de Can Boada. El desmantellament d'aquesta zona respondria a la voluntat de poder-hi edificar i per això l'Ajuntament considera que, en tot cas, aquests costos els hauria d'assumir l'empresa promotora i no la companyia en el seu pla d'inversió. La iniciativa proposada per l'equip de govern, format per PSC i Convergència i Unió, ha rebut també el suport d'Esquerra Més, mentre que la resta de partits s'han abstingut. CUP i Terrassa en Comú ja han anunciat la seva intenció de presentar esmenes abans que la proposta se sotmeti a votació en la propera sessió plenària. D'altra banda, la mateixa comissió informativa ha tractat dos altres temes relacionats amb el servei de l'aigua. Amb els vots favorables també del PSC, Convergència i Esquerra, s'ha acordat votar en el proper ple l'obertura d'un expedient per poder estudiar si es canvia el model de gestió de servei públic, tenint en compte que a finals d'aquest any s'acaba la concessió que actualment gestiona Mina Aigües de Terrassa. En el mateix dictamen s'ha aprovat la creació d'una comissió d'estudi formada per tècnics i representants polítics municipals, la qual servirà per elaborar una memòria on es valorin les alternatives de gestió. Aquesta comissió tècnico-política pretén ajudar i actuar de forma coordinada amb el procediment de participació ciutadana que té previst culminar amb una consulta a finals del proper mes de setembre. Aquest dictamen ha estat un dels que més debat ha generat, juntament amb el de la desestimació per part de l'Ajuntament del recurs de reposició interposat per Mina amb relació a la sol·licitud de revisió de les tarifes del servei d'aigua per aquest any. L'equip de govern ha tirat endavant aquesta proposta, que es presentarà al ple amb el suport de Ciutadans. Està previst que durant aquesta setmana la Comissió de Preus de Catalunya emeti el seu veredicte donant la raó a l'Ajuntament, ratificant així l'informe desfavorable de la revisió de les tarifes presentat al febrer pels serveis tècnics municipals. Un centenar llarg de persones s'han concentrat aquest dilluns a la tarda a la Rambla d'Ègara davant la seu del Partit Popular de Catalunya a Terrassa. Estaven convocades per la plataforma d'afectats per la hipoteca en una mobilització simultània que s'ha fet a tot Espanya a la mateixa hora. Els concentrats han protagonitzat una cassolada popular contra la seu del PP perquè aquest partit no impugni la llei que protegeix el dret a l'habitatge i els subministraments. En concret, la normativa va ser aprovada pel Parlament de Catalunya arran d'una iniciativa legislativa popular. Amb aquesta acció, la PAC vol defensar la llei 24/2015 contra l'emergència habitacional i la pobresa energètica davant la possible impugnació del PP.
Avui és el Dia Mundial de la Bicicleta. Coincidint amb aquesta celebració, l'Ajuntament ha anunciat que Terrassa tindrà a la tardor un monument a la bici a la plaça del mateix nom, al passeig 22 de juliol. La iniciativa està promoguda per Biter, els quals intentaran recaptar 7.000 euros al cost de l'escultura. Terrassa tindrà un monument a la bicicleta a la plaça del mateix nom, la rotonda situada a la confluència dels passeigs 22 de juliol i de les lletres. La futura escultura, obra de l'artista local Joan Ramon Martínez, serà una realitat a la tardor, coincidint amb els actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible. Tindrà 8 metres d'alçada, serà de ferro i recordarà la bicicleta modernista. La presentació ha estat el principal acte del Dia Mundial de la Bicicleta a proposta de l'associació Bici Terrassa Club Biter i de l'Ajuntament. És un gran plaer per nosaltres, per l'associació Biter, Bici Terrassa Club, estar aquí per donar el tret de sortida, avui és només el tret de sortida, de la campanya de captació de fons per posar un monument a la plaça de la bicicleta. La campanya s'inicia ara a través de les xarxes socials i acabarà a finals de juny. S'esperen recaptar 7.000 euros. El tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha destacat que el Biter és una entitat que coopera amb l'Ajuntament en la reducció de les emissions de diòxid de carboni i en l'educació vial. Ha dit també que la ciutat disposa de 145 quilòmetres de carrils bici i que aquesta legislatura la Diputació connectarà Terrassa i Sabadell passant per Matadepera. La signatura pendent és la Nacional 150. Ara el que intentarem és demanar a la Generalitat que faci el mateix per la Nacional 150, és a dir, per la carretera que uneix Sabadell i Terrassa, passant per Sant Quirze, més o menys, i d'aquesta manera aconseguiríem tancar aquest cercle entre aquestes dues ciutats del Vallès. Com a curiositat, Terrassa serà la segona ciutat amb plaça i monument dedicat a aquest invent que complirà 200 anys el 2017. L'altra ciutat és a l'Aràbia Saudita. Des d'aquest dilluns i fins dissabte, el pas inferior del carrer de Mossèn Perramon, a les Fonts, per sota dels ferrocarrils, estarà en obres en ser sotmès a reparació. Durant tota la setmana hi haurà restriccions de trànsit mitjançant semàfors, però dimarts, dimecres i dijous, de 10 a 12 del matí i de 6:15 a 8:15 de la tarda, es faran talls totals en el tram que passa per sota del pont. L'itinerari alternatiu passa pel carrer de l'Església, el passeig de la Riera i el passeig del Centre. El transport públic i el pas de vianants no es veuran afectats. Sílvia Carbonell és la nova directora del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, rellevant en el seu càrrec a Eulàlia Morral. Treballadora de la casa durant dues dècades, ara canvia la perspectiva des de l'òptica de la gestió. Entre els primers reptes, ampliar el circuit de museus tèxtils i de moda i recuperar la memòria oral dels treballadors de la indústria tèxtil terrassenca. Sílvia Carbonell és la nova directora del Centre de Documentació i Museu Tèxtil, rellevant en el càrrec a Eulàlia Morral. Fa 20 anys que hi treballa, coneix bé la casa, les col·leccions i les dinàmiques, però reconeix que les noves funcions suposen un canvi de perspectiva. És un repte, és un canvi, agafar tasques de gerència i és més pensar en responsabilitats de futur, veure cap on hem d'anar i una mica veure les línies estratègiques. Encara no hi ha un pla estratègic, però el pressupost i el programa del 2016 ja estan aprovats. Les primeres tasques són, diu Carbonell, ampliar el circuit de museus tèxtils i de moda de Catalunya per aprofitar els recursos, millorar la base de dades i el web i no duplicar serveis. Un dels primers fruits d'aquesta unió és l'exposició itinerant Tot plegat, que es pot veure fins al 10 de juliol a Terrassa. Carbonell creu que abans de l'estiu es podrien haver signat els convenis i definit un pla d'actuació. La idea és anar fent xarxa i segurament no només créixer a nivell de província de Barcelona, sinó a ampliar Catalunya, altres col·leccions importants de teixits. Un altre projecte que s'ha posat en marxa és el de la memòria oral, vídeos curts de 5 o 10 minuts que recolliran els testimonis directes de persones que van desenvolupar diversos oficis a la indústria tèxtil de Terrassa. Aquestes persones ens poden explicar molts dels oficis que o que han desaparegut o estan en vies de desaparèixer
i ens ajuden a documentar més a més totes les peces que tenim aquí. Carbonell recorda que el Centre de Documentació i Museu Tèxtil té un fons de més de 130.000 objectes que s'han de conservar, documentar i difondre i que el nombre de visites està entre les 13.000 i les 17.000 persones anuals. Aquests dies previs a Sant Jordi, tots aquells que s'apropin al banc de sang per donar sang rebran roses i llibres. El banc vol recuperar les reserves després de Setmana Santa. Segons els seus responsables, en l'actualitat s'estan duent a terme una mitjana de 27 donacions diàries, quan l'ideal seria fer-ne unes 40. El Banc de Sang i Teixits de Mútua Terrassa obsequiarà amb un llibre i una rosa a totes les persones que vagin a donar sang el divendres 22 d'abril, vigília de Sant Jordi. Els donants que ho facin en els dies previs, 20 i 21 d'abril, seran obsequiats amb un llibre. En tots els casos, el llibre i la rosa són regalats per Àptima Centre Clínic Mútua Terrassa. El Banc de Sang ha presentat el cartell de la campanya de Sant Jordi, la qual té l'objectiu de voler recuperar les reserves després de Setmana Santa. Segons els seus responsables, en l'actualitat s'estan duent a terme una mitjana de 27 donacions diàries, quan l'ideal seria fer-ne unes 40. La presentació del cartell ha anat a càrrec de la doctora Esther Sancho del Banc de Sang i Maria Gental, directora de la xarxa de biblioteques de Terrassa. De fet, les biblioteques de la ciutat faran difusió de la campanya de donació amb cartells i flyers. Per donar sang és necessari tenir entre 18 i 65 anys i pesar més de 50 quilos. També tenir bona salut. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa està obert al públic de 9 del matí a 8 del vespre amb pàrquing i autobús gratuït pels donants. La Fundació Busquets farà un pàrquing de 60 places de lloguer. Se n'estan fent els estudis pressupostaris i encara no s'ha demanat la llicència d'obres, però la previsió és iniciar les feines passat l'estiu. Es faran dues plantes soterrades i una tercera en superfície amb façana als carrers Vallhonrat i Cisterna. En aquests 800 metres quadrats que encara resten per urbanitzar d'una pastilla de més de 7.500, la Fundació Busquets construirà un pàrquing. S'estan fent els estudis pressupostaris i encara no s'ha demanat la llicència d'obres, però la previsió és iniciar les feines passat l'estiu. Es faran dues plantes soterrades i una tercera en superfície, amb façana als carrers Vallhonrat i Cisterna. En total tindrà capacitat per a 60 vehicles i les places seran de lloguer. És el darrer projecte de la Fundació Busquets, que ja porta 107 anys adaptant els seus serveis a les necessitats socials de la ciutat. Els ingressos que arribin del lloguer d'aquestes places d'aparcament revertiran en la institució. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i pràcticament la totalitat de l'equip de govern municipal han conegut el projecte en una visita a les instal·lacions, serveis i dispositius de la Fundació Busquets. Y yo creo que es positivo que el equipo de gobierno sepa lo que se hace, ¿no? Que sepa qué recursos tiene la ciudad. Este es uno muy importante y lo que me parece más positivo es que es un recurso que cada vez es menos hermético y cada vez más dirigido a la reinserción, ¿no? Ya muchos recursos empezaron como beneficencia hace muchos años, pero queda claro que la ayuda social, el trabajo social, sigue avanzando hacia la reinserción. Ya no nos sirve la contención, sino que queremos que la gente se reincorpore al circuito normal y a la vida normal. I Fundació Busquets és un exemple, així que molt positiva la visita. Així, la comitiva ha visitat la llar d'infants amb capacitat per a 35 nens i nenes, els pisos tutelats per a joves i adults, el menjador social, on cada dia dinen 60 persones, el banc d'aliments, per on passen 130 famílies al mes, o el Rober, entre altres coses. Una trentena de membres de l'Associació del Casal de la Gent Gran de Can Anglada han visitat aquest dimarts al matí la mesquita de Terrassa, ubicada a la plaça Catalunya. Allà els ha rebut el president de l'Associació Cultural Musulmana de Terrassa, Ben Alfasi, que els ha fet una visita guiada i els ha explicat les activitats que realitzen. Segons l'Associació del Casal de la Gent Gran, actes com el d'avui milloren la relació i la convivència entre tots els veïns del barri. Parlem de l'hoquei Lliga Femenina, derrota de l'Esfèric davant l'Hostelcur Gijón per 2-5. Les asturianes, vigents campiones de la Copa de la Reina, es van posar 0-3 en els primers 5 minuts, sense opció de resposta a les d'Octavi Font. Les agarenques vuitenes visiten dissabte el Manlleu.
L'Hostelcur Gijón arribava dissabte a Terrassa com a flamant campió de la Copa de la Reina d'Hoquei Patins i marxava cap a Terres Asturianes amb 3 punts més al Sarró després d'exhibir-se davant l'Esfèric a la 22a jornada de l'Hoquei Lliga. Les visitants, que ja van derrotar les agarenques als quarts de final de la Copa feia només una setmana, es van imposar per un contundent 2-5. El Gijón va sentenciar el partit en els primers 5 minuts quan va endossar 3 gols a l'Esfèric. Sara González, aprofitant un error defensiu de les locals, Maria Díez en una gran acció personal i Marta González al contraatac encarrilaven la victòria. El gol de Panchi Donoso en un ràpid contracop va ser només un miratge. Les agarenques van encaixar 2 gols més abans del descans, obra de Marta González, que van tancar el partit definitivament. L'Esfèric va millorar en la segona meitat les seves prestacions tant en defensa com en atac, però sense opcions a poder reduir les diferències en el marcador. Només Panxa Puertas va veure porteria col·locant el definitiu 2-5. El tècnic de l'Esfèric, Octavi Font, reconeixia el seu error en no plantejar correctament aquest partit. Avui jo he intentat fer coses diferents, canviar coses de l'equip que el dia de la Copa de la Reina no ens van sortir i no tampoc ens han sortit, encara ens han anat pitjor. En aquest cas assumeixo jo la responsabilitat del resultat d'avui. Crec que el que hem intentat doncs, no estava ben plantejat ni suficientment treballat com perquè obtinguéssim un altre resultat i poca cosa més. La segona part hem tornat una mica als orígens, a jugar com juguem sempre. Hem tingut moments per tornar a entrar dins del partit, però la primera part ens ha fet molt de mal. Amb aquesta derrota, l'Esfèric cau 2 posicions a la classificació i ara ocupa el 8è lloc amb 30 punts. Dissabte visita el segon classificat, el Manlleu, que lluita pel títol de Lliga amb el Voltregà. Aquest cap de setmana no hi ha hagut jornada d'hoquei herba a la divisió d'honor A pels compromisos de les seleccions espanyoles masculina i femenina. Però sí que hi ha hagut a la divisió d'honor B i amb una gran notícia per a l'hoquei agarenc, ja que el Club Deportiu Terrassa acompanyarà de nou l'Atlètic i el Club Agara a la màxima categoria. L'equip de Juan Mamás ha complert amb els pronòstics i aquest dissabte ha golejat el Coé, el València, per 11-2. Tot i la victòria, el conjunt de les Pedritxes havia d'esperar diumenge, concretament, a que Holaceta i Futbol Club Barcelona no guanyessin els seus partits per assegurar-se matemàticament l'ascens quan encara queden 4 jornades pel final. Bascos i blaugranes van perdut, per la qual cosa el Club Deportiu Terrassa tornarà a estar entre els millors la temporada vinent. L'objectiu serà ara consolidar-se en els propers anys. Sí que hem de deixar de fer l'ascensió, un cop pujar, hem d'establir-nos, ara que cada vegada ja som menys joves, anem pujant, ens en fem grans, i un cop pujar, quedar-nos a dalt uns quants anys i no tornar a baixar. Espero que mentre jugui no hagi de tornar a baixar una altra vegada. Todo el mundo en el hockey nacional en el entorno sabe que la diferencia entre A y la B es muy grande, es abismal, y bueno, lo que tocará será pelear con los de abajo, intentar que los 4 equipos que están abajo todas las temporadas, que más o menos pues el nivel puede ser o parecido un poquito superior, pero que creo que se puede pelear y intentar pues quedarse, ¿no?, y consolidarse. I en futbol, en primera catalana, el Terrassa Futbol Club 1906 va perdre amb el Balaguer per 3-0, apropant-se cada cop més al descens. Els de Dani Oréndez van aguantar la primera meitat, però a la segona els de la Noguera van sentenciar. Amb aquesta derrota, l'equip agarenc és 14è, amb els mateixos 32 punts que el seu proper rival, el Viladecans. El Terrassa 1906 continua apropant-se perillosament al descens a la segona catalana després d'encaixar una nova derrota. En un flux partit, els de Dani Oréndez van caure diumenge per 3-0 al camp del Balaguer, que lluita per l'ascens de categoria. L'equip agarenc no va crear perill al llarg dels 90 minuts, però la seva bona col·locació defensiva va evitar que els de la Noguera es posessin per davant a la primera meitat. Amb 0-0 es va arribar al descans. La resistència terrassenca es va acabar en el minut 57. Una gran jugada col·lectiva del Balaguer la va aprofitar Ivan Fontana per fer l'1-0 davant la passivitat de la defensa visitant. Lolo, en un flux cop de cap, va poder equilibrar de nou el partit, però tot seguit arribaria al segon gol local. Adrià guanya l'esquena dels 2 centrals del Terrassa 1906 per superar Yamandú. El mateix Adrià, a la sortida d'un córner, establiria el definitiu 3-0. Toca oblidar aquest partit i pensar en el proper a l'Olímpic contra el Viladecans, un rival directe en la lluita per la permanència. El descens passa per la nostra casa. Nosaltres avui era un partit que no és de la nostra lliga, és un partit
que veníem a competir. El que sí que és de la nostra lliga és el partit que tindrem la setmana vinent amb el Viladecans. I tenim tres partits a casa, Viladecans, Rapitenca i Torredembarra, que aquest partit sí que sí o sí passarà per aquí la salvació. El partit contra el Viladecans, equip que té els mateixos 32 punts que el Terrassa 1906, es jugarà dissabte a les 6 de la tarda. L'objectiu és abandonar aquesta 14a posició que ocupa l'equip d'Oréndez, que el condemnaria ara mateix al descens. Aquest cap de setmana arrencava la 10a edició del cicle de teatre Escenes Locals, que durarà un any la programació teatral dels grups de teatre amateur de la ciutat a tots els districtes. La primera representació va ser dissabte a càrrec de la companyia 8 amb l'obra La dona de l'encarregat. Diumenge li va tocar el torn al grup PAM Teatre amb l'obra La filla del mar, d'Àngel Guimarà. L'obra es va poder veure al centre parroquial de la Santa Creu. La filla del mar és un drama que gira al voltant de l'amor compartit d'un jove adinerat amb dues noies. L'obra parla de l'engany, la traïció, la passió i també d'un tema ben actual com és la discriminació social i racial. El clàssic d'Àngel Guimarà és una obra que pren actualitat amb la crisi migratòria que viu Europa aquests dies i la rebuda que s'ofereix als nouvinguts. I el Ballet Estatal de Geòrgia ha portat aquest dissabte a la nit al Centre Cultural tres coreografies romàntiques de Michael Fokin en una funció única a Terrassa. La companyia, que ha visitat l'equipament terrassenc, per segona vegada ha ofert un programa de tres coreografies de tall romàntic, Chopiniana, l'Espectre de la Rosa i l'Ocell de Foc. A Terrassa ha estat l'únic i el primer lloc on s'ha pogut veure l'Ocell de Foc, una coreografia que surt per primera vegada de l'escenari del Teatre de Tbilisi a Geòrgia. Estrenada a París amb el nom de les Sílfades, Chopiniana és una suite ballada i considerada com l'obra mestra de Fokin. Per la seva banda, l'Espectre de la Rosa és un ballet creat per Nijinsky, inspirat en el poema romàntic de Théophile Gautier, Després del ball. Finalment, l'Ocell de Foc és un conte popular basat en una llegenda folklòrica russa. I aquest diumenge, la Nova Gescava ha comptat amb la presència d'una de les cantautores més brillants de l'escena catalana. L'osonenca Joana Serrat, una de les joies del folk-pop autònom, ha presentat el seu nou àlbum Cross the Verge. Es tracta d'un recull de noves cançons en la mateixa línia que el seu anterior treball i amb col·laboracions estel·lars del panorama més prometedor del folk internacional. El disc ha estat gravat als estudis Hotel Tube Tango de Montreal, al Canadà. Amb la seva veu ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat i a través de Facebook i Twitter. Que acabeu de passar una feliç tarda. Fins demà.